Aquesta era la imatge de les roques aquest matí. Les tovalloletes humides envaïen aquesta zona costanera just a la vora de l'auditori. Tot i que no és la primera vegada que passa, en aquesta ocasió està relacionat amb el trencament la setmana passada d'una canonada que va ocasionar un vessament fecal a l'auditori de calor de Soli que va acabar arribant a la mà. De fet, els operaris treballen per instal·lar-hi un nou tub que aturarà el vessament. Les obres es van iniciar dijous passat després que la conselleria de Medi Ambient posés en marxa una actuació d'emergència i es preveu que els treballs s'allargaran un total de 15 dies. Una embarcació continuava avui fent tasques de neteja i es preveu que demà començaran a fer neta també la zona costanera.